Bon dia, em dic Josep Duran i sóc professor del Departament de Química. Avui farem un experiment amb una font de colors. Veurem que d'aquesta font surten unes flames que són de colors diferents. Intentarem saber per què passa això. Amb tots els artefactes pirotècnics s'ha d'anar molt en compte. Sempre ho ha de fer un nen o una nena acompanyat d'una persona gran, perquè es manipula foc i pot ser perillós. Bé, encendrem aquesta metxa i a veure què passa. Molt bé, ens apartem. Mira, surten espurnetes de color verd. I de color groc. I ara vermell, i ara verd. Mare meva! M'agradaria saber per què surten colors diferents d'aquestes flames. Potser algú ens ho podrà explicar. Hola, Pep, he sentit que feies una pregunta. Hola, Laia, que bé que hagis vingut. Mira, precisament, amics, us presento la Laia Guillaumes, que està fent la tesi en el Departament de Química de la Universitat de Girona, concretament en el camp de la química teòrica. I per tant, la Laia ens sabrà explicar com és que aquest petard ha fet flames de diferents colors. Doncs mira, jo t'explico. El que passa amb els petards és que contenen diferents sals de diferents metalls. Quan entren en contacte amb la temperatura de la flama, aquests àtoms dels metalls fan que un electró d'ells s'exciti cap al nivell excitat. Quan es torna a relaxar cap a l'estat fonamental, emeten una llum a una determinada longitud d'ona. I aquesta longitud d'ona és característica de cada metall i és el que fa que veiem els diferents metalls de diferents colors. Pep, què et sembla si ara agafem compostos que trobem de manera casolana i ho provem? Molt bé, Laia. Vinga, anem. Va. A veure, carregarem tot això. Una mica de sorra. Un plat. Què farem, Laia? Doncs mira, agafarem una mica de sorra. La posarem aquí sobre i llavors, amb una flama, veurem com tirant-hi diferents elements, la flama queda de diferents colors, que això és el que hem vist abans amb els petards. Vale, una sorra fineta. Posem una mica d'alcohol, ara en Pep està posant alcohol per cremar. Deixarem això, però s'ha d'anar en compte, Ja està encès, i fixa't, Laia, no ho sembla. Com ho farem perquè es vegi que hi ha flama? Mira, agafarem una mica de sal de la nostra cuina i posarem un polsim a sobre. I què passarà? Que la sal, com tots sabeu, porta sodi. I si la posem aquí sobre, mira, veiem que la flama és de color taronja. I això ens indica que el que estem tirant té sodi. Molt bé. Sí, ara sí que es veu. Precisament la flama no es veia abans de tirar la sal. Totes les longituds d'ona que sortiran ara, amb els diferents elements, estan dintre de l'ultraviolat visible, perquè si no, no veuríem els colors. Què més podem provar que tinguem a casa, Laia? Ho provem ara amb guix. Agafem un polsim de guix i el tirem aquí sobre. La flama s'assembla una mica a la d'abans, però és una mica més de color taronja. Sí, és una mica més taronjosa. I això ens indica que tenim la presència de calci. Seguirem amb el coure, que com tots sabeu es pot trobar en els fils elèctrics com ara aquest. Nosaltres ho farem amb sulfat de coure, que n'agafarem una mica per tirar-lo aquí dins, i observarem que la flama és de color verdós, que és el color característic que esperaríem al tirar el coure. Laia, aquests experiments els podem fer a casa amb reactius casolans. Els hem de fer en compte, perquè hi ha foc i els nens i nenes ho heu de fer en companyia d'un adult. Heu d'anar molt de compte, heu de vigilar. Però ara, Laia, si hi ha algú que tingui alguna altra sal per casa seva, quin color podem fer? Ara farem el color vermell i per fer-ho agafarem el clorur de liti. Fem el mateix procés que l'altra vegada, encenem la flama i tirem una mica del clorur de liti. Es veu molt vermell, Doncs com hem vist, la longitud d'ona que emet el liti ha fet que la flama que veiem sigui de color vermellós. I què més podem fer, Laia, ara, amb foc? Ara podem fer-ho amb ferro o alumini, nosaltres operarem amb ferro. I el que veurem és que surten unes espurnes degut al fenomen de la incandescència. Però, Laia, si tu agafes un clau de ferro i el tires aquí dintre, poc cremarà. No, però el que tenim és ferro o alumini en pols. Ah, a veure, anem-ho a veure, això. Agafem una mica de ferro
i li direm a sobre. Surten espurnes. A causa de l'alta temperatura de la flama, del ferro, emet aquesta llum en forma d'espurnes. Laia, m'han agradat molt aquests experiments. Doncs ja ho sabeu, si mai voleu saber quin metall hi ha en un compost metàl·lic, podeu agafar una flama i veure quin color surt. Ara, teniu en compte que ni el beril ni el magnesi li donaran color. Però escolta, també hem de dir als nostres amics que ens estan veient ara que vagin en compte i que, si són joves, ho facin en companyia d'una persona gran, perquè, esclar, vent i foc es poden cremar i és perillós. I sempre fer-ho fora de casa, Això és molt important. a la fresca.